La cabana dels emboscats. I torna el repic de campanes, boires de mort al camí. Les onades apaguen el crit ofegat d'un cor sucumbit, silenciat. Lluna nova als versos del poeta. Lorca. Cartes esteses en el blau d'un iris extingit. El record es torna bru en mesos de tardor i el caliu d'una llar que fumeja. A recer de la pols, el plor sobtat d'un infant. Encara temps després, quan crema la terra, se senten els crits de les bales d'altres temps, com espectres que odolen la sang d'aquestes arrels. I aquells morts callen perquè pocs els escolten, s'evaporen perquè ningú els mira. Generació líquida. La boira pren la corona i es fa senyora de la plana, massa acostumada a estar mullada a no sentir calfreds d'absència. Grisós, on ni el fum recorda la forma. Com a mínim, omplim el pensar amb històries de la terra, de Molsuts, Rodamont i tantes altres cabanes d'emboscats, atrinxerats, foc creuat. Exhumat un, expulsat d'una glòria indigna, exhumem-ne un altre i un altre i un altre i així, fins a més de 2.000 fosses. Obrim la veda perquè els morts tornin, tots.